En principi tots disponibles, com sempre arrosseguen molèsties a molts jugadors d'ells, però pel partit poden estar disponibles. És un partit trampa el dia diumenge, per la situació d'ells, per la situació vostra? Bueno, s'ha demostrat a l'Alep, no?, que tots els partits són molt complicats. Al final jugues 5 contra 5, no?, i qualsevol equip pot guanyar qualsevol si no té una bona mentalitat. És cert que jo crec que hem d'estar preparats molt bé mentalment per a no creure'ns superiors a ells, no?, i tindre el màxim de respecte contra un equip que a casa ha sigut capaç de guanyar a Guipúzcoa, a Oviedo, a bastants equips, no? Bueno, la veritat és que la plantilla en aquest sentit treballa molt bé, no?, el dia a dia, i no té pensaments de relaxació en aquest sentit, no? El dia que estem a la pista l'equip és intens, l'equip té bons hàbits i acaben treballant bé, no? El que sí que és cert que de cara al partit haurem d'estar molt bé mentalment, no?, perquè sempre jugue com una pressió afegida, no?, aquest fet, perquè sembla que estiguis obligat a guanyar. I bueno, pot ser que ens trobem una situació dificultosa en el partit i hem d'estar preparats per això, no? Tant de bo fos un partit fàcil, però aquí, com bé comento, no n'hi ha ni un de fàcil, i aquest treball psicològic l'haurem d'estar molt ben preparats en el partit per saber que pot ser que no ens surtin bé les coses, no? I haurem d'estar sobretot bé mentalment per a no tindré crítiques cap a nosaltres mateixos. Tot sembla que la primera posició està quasi bé descartada, la derrota del Granada de l'altre dia. No sé si encara tens esperances de dir més reals de que puguem lluitar per aquesta primera posició. Bueno, queden 6 partits, no? Crec que ens en porten 2 més l'average. Està molt, molt complicada. Jo crec que la primera posició és cosa de 2, del Granada i de l'Estudiantes. I ara que nosaltres tenim la classificació matemàtica del play-off, hem d'intentar aconseguir factor camp, no?, pel play-off, hem de lluitar per això, i aquest diumenge és un partit molt important per aconseguir-ho, no? Crec que hem de centrar-nos molt en aquest diumenge, i a partir d'aquí pues, veure com evolucionen la resta de partits per a poder analitzar, no?, perquè crec que la setmana següent hi ha molts enfrontaments directes entre tots els equips, i a veure com evoluciona. Sí, està clar que ara mateix nosaltres estem molt, molt centrats en Òscar, sabem de la importància. Jo crec que aquesta setmana hi ha un Palència-Oviedo també, no? Un partit molt, molt, molt difícil per als dos equips, que s'hi juguen molt, i nosaltres aconseguir una victòria ens donaria la tranquil·litat de jugar a casa contra Palència tenint una mica de marge, no? Però sí que és cert que aquests dos partits per aconseguir l'objectiu són molt importants. També a veure com evoluciona, no?, la classificació, perquè depèn dels resultats, potser guanyant a Òscar ho tindríem bastant bé per afrontar el factor camp a casa. Però bueno, hem de veure els resultats i nosaltres hem de fer la nostra feina. Bueno, ells juguen un joc molt ràpid, d'intentar anotar molt ràpid en els primers segons, de contraatac, es basen molt a jugar bloqueig directe o ficar pilota interior al Xavi Rey, no? Bueno, jo crec que ells són molt intensos, no? Ells són molt intensos, i com nosaltres no estiguem a aquest nivell d'intensitat, estic segur que ho passarem malament, no? I és cert que nosaltres ens hem de ficar la pressió de guanyar allí, no? Hem de voler guanyar allí per aconseguir els nostres objectius, i perquè al final la classificació diu que allí hem de sumar, no? Com han fet els equips de dalt. Està clar que hem d'estar molt bé mentalment i sobretot a nivell d'intensitat. Jo crec que si fem aquestes dues coses tenim les nostres opcions per guanyar.